senyores, senyors, alcaldes de Masarac, president de la Federació d'Hostaleria, presidenta del Parlament, conseller, president de la Diputació, diputats, parlamentaris, senadors, senadores, regidors, regidores, amics, amigues, sigueu molt benvinguts, com cada any, en aquest acte per recordar, per celebrar, per commemorar aquest Dia Mundial del Turisme, que enguany es celebra el dia 27. Es celebra el dia 27 a nivell mundial i té com a lema turisme i inversions verdes. Podem dir que a Girona som capdavanters amb aquest tipus d'inversions, amb aquest tipus de turisme, amb aquest tipus d'inversions que hem fet durant molts i molts anys, i les institucions que avui presideixen l'acte en són un bon reflex. Per tant, la Federació d'Hostaleria de les Comarques Gironines també s'adhereix en el lema d'aquest any, turisme i inversions verdes. Són ja 18 anys, allò que es diu de la majoria d'edat. Crec jo que ja fa molt de temps que aquesta festa, que la mateixa federació, que totes les entitats que veuen allà la conformen, fa molts anys que són grans, molt grans, per molts aspectes, per la manera en què funcionen, com tiren el país, com fan que les inversions que reben arribin a bon port, i tota la feina que fa aquesta federació durant tot l'any. Enguany us hem de comunicar que hi ha alguns canvis. Heu vist les dues barres que restaran tancades durant l'acte. També enguany, per primera vegada, i serà a partir d'aquest any que ho farem sempre, hi ha tres trofeus, tres records per homenatjar aquelles persones i entitats que durant aquests 18 anys han fet costat a la federació. Serà el primer any i a partir d'ara ho farem sempre. I els tres d'aquest any, evidentment, són molt, molt merescuts. I com sabeu també, els habituals en aquest acte solem començar, ens agrada començar amb fressa. Molta fressa. Ho dic perquè si algú no ha vingut mai, que sàpiga que hi ha els trabucaires aquí al costat que anuncien la vinguda dels vescomtes del castell de Biar. Són 23 salves, 23. Ho tinguin clar, sobretot els de les primeres files. Per tant, presidenta, conseller, vigilin. Trabucaires, com ho teniu? Quan vulgueu, donem la benvinguda en els vescomtes del castell de Biar. Vescomtes del castell de Biar venen acompanyats per la xaranga Suquet Calero, i també us hi recordem que la banda de música de la Federació Catalana de la Societat Musicals Xaranga Suquet Calero ens ha acompanyat durant aquest matí i ens seguirà acompanyant durant tota la jornada. Banda de música i els vescomtes del castell de Biar, que ens acompanyin, sisplau.
Suquet Calero, senyores i senyors. Els hem de denunciar que enguany hi ha hagut un canvi de vescomtessa, perquè la vescomtessa Maria Immaculada Eulàlia Teresa de Biar està indisposada. L'ha succeït la seva hereva, que és Maria Estefaní Teresa de Biar, que havia acompanyada per el seu pare, el senyor Josep William de Biar. Vescomtessa, ens agradaria sentir-la i donar la benvinguda a tots els assistents en aquesta 18a edició del Dia Mundial del Turisme. Quan vulgui. Gràcies, Pitu. Nobles convidats i estimats amics, tal com m'han presentat, soc Estefaní Teresa de Biar, filla de la Maria Immaculada Eulàlia Teresa de Biar, que a causa d'una indisposició no ha pogut ser present entre nosaltres. I soc jo qui acompanyo el meu pare, Josep William de Biar, a obrir l'acte del Dia Mundial del Turisme a les contrades del Castell de Biar. És un honor i un plaer estar avui davant de tots vosaltres en aquest Dia Mundial del Turisme. Una celebració que ha agafat arrels profundes a la nostra estimada província de Girona. Fa ja 18 anys que venim reunits aquí per celebrar la importància del turisme a Catalunya i, en particular, a les nostres boniques comarques gironines. L'edició del Dia Mundial del Turisme d'enguany és especial perquè honora a professionals, empreses i institucions que durant aquests 18 anys han estat al peu del canó donant suport a la celebració d'aquesta jornada. El meu pare i jo felicitem els guardonats. Segur que avui el president us dirà moltes coses. Pareu bé l'orella i sobretot preneu nota, perquè hi haurà deures per a tots els presents. Cap de vostès se n'escapa. Hi ha molta feina per fer i moltes mancances. Sense més preàmbuls, el meu pare i jo us desitgem que passeu molt bona diada en aquest bonic lloc de la comarca de l'Alt Empordà. Que gaudiu dels plats que us presentaran els col·lectius gastronòmics i ens serviran l'equip de cambrers i cambreres que sempre estan allà per complaure'ns en dies com aquest. Ens retrobem l'any que ve, si Déu vol. Visca el Dia Mundial del Turisme, visca la Federació i visca el Castell de Biar. Molt bé, vescomtes. Els hi sembla que anem a un altre dels actes importants i protocolari, com és anar al pal de la Nostra Senyera amb les banderes. Thank you.
La Federació d'Hostaleria de les Comarques Gironines vol instaurar, a partir d'aquest any, cada any hi haurà reconeixement a professionals, a institucions i a empreses que participen o que han participat i que seguiran participant d'aquesta Diada Mundial del Turisme. Per això demanaríem als membres que ens acompanyen de la Federació, començant pel seu president, senyor Antoni Escudero, sisplau, si ens vol acompanyar. I ara... I ara, tot seguit, l'equip que l'acompanya, com si fos l'entrenador. L'equip que l'acompanya, futbolero com és, encapçalats per els senyors Enric Dotres i Josep Martí, president i vicepresident del Gremi d'Hostaleria de Lloret de Mar. Que ens vagin acompanyant, sisplau. Els senyors Miquel Godanegre i Max Huguet, president i secretari de l'Associació d'Hostaleria de l'Alt Empordà. Judit Llobarol, de la Unió d'Hostaleria, Turisme i Restauració de la Costa Brava. Tots ells membres d'aquesta federació. Xavier García i Esther Soler, president i vicepresidenta de l'Associació d'Hostaleria, Turisme i Restauració de Girona. Vagin pujant. Anna Portes, Enric Portes, president i vicepresident de l'Hostaleria de Blanes. Vagin pujant. Sergi Serramitja i Antoni Creus, president i vicepresident de l'Associació de la Selva. Gerard Xifra i Jesús Pont, de l'Associació Hostatge de la Garrotxa. Ferran Barroso, president de la Federació d'Hostaleria del Ripollès. Natividad Bové, presidenta de l'Associació de Bars i Restaurants de la Cerdanya. I Ramon Corbines, president de l'Associació de Turisme Rural de Girona. Els he dit tots i són tots? Molt bé. Aquí els tenen, sí? Antoni, hi ha un equip i suplents. Poden fer un bon partit. Els companys, si volen fer fotografia, ara també la farem amb els guardonats, perquè el que anem a fer ara és lliurar aquests tres guardons primer a un professional, periodista que escriu, com deia el meu mestre, un contador de històries. Ho deia en castellà perquè el meu mestre era, és castellà. Ho deia així, un contador d'històries. Demanem que pugi a l'escenari Albert Soler Bufí, periodista del Diari de Girona, que ha contribuït durant 18 anys a expandir aquesta festa, a fer-la també més gran, amb els seus articles punyents, però sempre molt interessants. Albert, endavant. No marxis perquè farem foto, però el micro també és teu. Res, m'han dit que no parli gaire i que no parli de política, o sigui que... No, 18 anys, fa 18 anys que vinc aquí, eh? Com passa el temps? Recordo que fa 18 anys jo tenia 3 fills i havia tingut 2 dones. Ara ja tinc 4 fills i 3 dones. No sé, la propera vegada que vingui aquí, com anirà el comptador, jo espero que hagi augmentat encara.
Volia dir per això que no té cap mèrit venir aquí. Perquè si una cosa agrada a un periodista és, primer, un senyor que et doni titulars segurs, que és l'Escudero. L'Escudero és el que sortirà aquí i ens donarà a tots nosaltres uns quants titulars. Per tant, ens fa la feina. I segon, més important, per un periodista, poder venir a menjar i beure de gorra. Sí, sí, no és broma. Els periodistes, pobres de nosaltres, subsistim gràcies a això. Jo avui vinc aquí a menjar una mica, demà potser la Generalitat em convida a un altre lloc, demà passat l'Ajuntament, i així anem menjant i anem vivint cada dia. Per tant, demano que si ara a l'hora de menjar veieu algun periodista allà, deixeu-lo passar, sisplau. Deixeu-lo passar davant, que no se sap quan podrà tornar a menjar. Deixeu-lo passar. I, en fi, no volia dir res més que agrair el trofeig aquest i dir que espero que ens puguem continuar trobant molts anys aquí, perquè això significarà que la Federació d'Hostaleria gaudeixi de molt bona salut i, sobretot, i més important, que jo també. O sigui que, moltes gràcies. En el decurs d'aquests 18 anys són moltes, moltíssimes les empreses. No tindríem prou escenari ni prou trofeus per guardonar a tots els que ben segur se la mereixen, aquest reconeixement. Moltes. Però com que hi haurà molts anys, no patiu, els representants d'aquestes empreses. Enguany volem reconèixer el representant de l'empresa Complet Hotel, Societat Limitada, el senyor Antonio Reynosa Sancho, perquè no ha deixat de ser mai al costat de la Federació d'Hostaleria ni de les associacions. Enhorabona, i que ens acompanyi el senyor Antonio Reynosa. Bueno, és molt difícil poder parlar després de l'il·lustre. És complicadíssim. Fent-li una matització i prou, no? Jo quan vaig vindre per la primera vegada tenia una dona i un fill. Continuo amb el mateix, no evoluciono. Aquesta és la realitat. Aquesta és la realitat. Bé, és un honor que m'hagi donat un premi. Al meu equip hi havia en persona. Però és fàcil, perquè compto amb els millors professionals de tot el món, que és de l'hostaleria gironina. Jo l'aplaudiment el demanaria pels professionals que porten aquesta gastronomia de Girona a lo més alt de la gastronomia mundial. Moltes felicitats. I el darrer d'aquests reconeixements podríem dir que és el merescut, perquè és la primera institució a casa nostra, primer a través de les persones que la representen, que se l'estimen, que representen el territori, que el trepitgen, que el coneixen, que el viuen, que el pateixen també, la Diputació de Girona. I qui millor que el seu president, el senyor Miquel Noguer i Planes, que a més és president del Patronat de Turisme, per recollir el premi a la primera institució de les comarques gironines. Bé, moltes gràcies, molt breument, perquè després em toca tornar a parlar i, per tant, tampoc em vull fer pesat. En tot cas, jo no comptava amb això, per tant, moltes gràcies, i aquest premi és merescut per tots els presidents de la Diputació i tots els presidents del Patronat de Turisme que hi ha hagut al llarg d'aquests anys i que, com no pot ser d'altra manera, hem de fer costat a través del Patronat
el que és el sector turístic de casa nostra i a la Federació d'Hostaleria en particular. Moltíssimes gràcies, perquè al llarg d'aquests anys, sempre també, en aquest Castell de Biart, la família Escudero i l'Antonio doncs ens han obert les portes per fer aquesta celebració i, en tot cas, agrair-los amb ells la feina que fan en el dia a dia. Nosaltres hi aportem aquest gra de sorra i, sobretot, aportem que en el Patronat de Turisme, que sempre és, hi ha els públics i els privats, i això és l'èxit de tirar endavant el turisme de casa nostra. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Volem fer una fotografia de conjunt pels companys de la premsa, la televisió. Per tant, ens podem col·locar al mig. Molt bé, hem complert amb un acte que la federació tenia moltes ganes de poder celebrar, d'homenatjar. Ja saben que això ho farem cada any a partir d'aquesta edició número 18. No pateixin, ja hem dit als cuiners que encara no tirin arròs, és aviat, la una, anem bé de temps. Ha començat una estona en retard, però ho anem recuperant. Ara és moment d'escoltar els parlaments institucionals, allò que la vescomtessa ha anomenat deures. Qui posa deures és el president de la Federació d'Hostaleria, Antoni Escudero, sisplau. Si vol encetar aquests parlaments, l'escoltarem atentament. Ens trobem davant d'una altra edició del Dia Mundial del Turisme, la 18a, per ser més exactes. Una celebració gironina que cada any es fa més gran i fa més goig veure tanta gent que ens acompanya per commemorar-la. La importància del turisme en aquest país és infinita i en aquest territori encara més. Un sector que necessita de projectes engrescadors i diferents que facin atractiva la província. Les marques Costa Brava, Girona i Pirineus estan consolidades i són conegudes arreu, però no treu que altres indrets del món siguin i existeixin amb una competència enorme, amb la qual hem de batallar any rere any. A banda de mantenir i renovar el que tenim, i necessitem innovar i apostar per nous productes que captin nous públics i es col·loquin encara més al món. El sector turístic gironí, estem d'acord en que l'aposta per la Ryder Cup 2031 a Girona seria una oportunitat per aconseguir aquests objectius. En això amb el conseller ja hi hem parlat i per les notícies que tinc sembla ser que està reconsiderant que era una mica el que nosaltres demanàvem avui. Un reclam pel turisme de qualitat associat al golf i un projecte que comportarà un impacte econòmic molt important a tot el territori de les comarques gironines que no només beneficiarà a l'any de l'esdeveniment, sinó a els anys anteriors i posteriors. Potser tots els implicats haurien de tornar a reflexionar, conseller i empreses i tothom, reflexionar-hi en profunditat i decidir què es fa, perquè és un tren que no haurien de deixar perdre, perquè les oportunitats s'han d'agafar al vol o llavors ja mai, sempre estar i després ja no podem agafar-ho. Ara bé, per emprendre i tirar endavant apostes com la Ryder Cup, necessitem solucionar un dels problemes més importants i més greus que en aquests moments, i mai havia passat, patim el sector empresarial. Una qüestió social i de país, que avui, senyors i senyores, li vull donar el protagonisme que realment es mereix. I em refereixo a la dificultat, estem tots aquí, la dificultat que tenim els empresaris i empresàries per trobar recursos humans en tots els sectors. Deixem uns de tòpics, no és en l'hostaleria, a tothom li falta mà d'obra. Entre nosaltres avui tenim professionals de tots tipus, activitats econòmiques. Segur que qui més o menys
té complicacions per omplir les seves plantilles de personal. I això ens està passant a diari. La setmana passada llegia a La Vanguardia un titular que deia Cepime advierte que el problema de la falta d'empleos sin cobrir s'agrava. Segons un estudi, el 71% de les pimes declaren tenir dificultats per la falta de treballadors, un fet que provoca que el 56% d'aquestes petites i mitjanes empreses tirin la tovallola i no cobreixin la totalitat dels llocs de treball. Una causa de que les empreses no puguin créixer, per tant, ojo, menys facturació, menys productivitat, estancament de l'economia i caiguda de la competitivitat. Siguem curosos amb això. I em pregunto, com pot ser que tinguem una tassa d'atur del 11,60%, 2,8 milions de persones a Espanya, un 8,7 amb 300.000 persones a Catalunya i un 9,22 a Girona, que representa uns 30.000. I amb tot i això no trobem persones per treballar. És que d'atur pràcticament no hi hauria d'haver, amb tot això que tenim. De llocs de treball no falten perquè treballin. Les grans patronals, Cepime, ho corroboren. I nosaltres també ho corroborem. No me lo té que corroborar Cepime. Jo també ho corroboro i les nostres. Però és clar, si gratem una mica en xifres, com el govern de l'Estat espanyol ofereix 16 ajudes, 7 principals, però us desgranaré totes, directes de desocupació gestionades pel CEPE, les quals són l'atur, que tots coneixem, el subsidi major de 52 anys, subsidi per cotització suficient, subsidi d'ajuda familiar, subsidi per major de 45 anys, subsidi extraordinari per desocupació, la renta activa d'inserció, totes amb un import mínim de 480 euros, és este l'atur que serà en funció del que hagi cotitzat cada un. A tot això se li han de sumar ajudes, com subsidi per emigrants retornats, subsidi per alliberats de la presó, subsidi per revisió d'incapacitat, prestacions per desocupats de la llar, prestació per desocupats del sector turístic i cultural, retorn voluntari, subsidi agrari i la renta agrària. I per últim ja, la cirereta del pastís, l'ingrés mínim vital d'un mínim de 565 euros, que a diferència de la llista llarga d'ajudes es pot cobrar de forma indefinida sempre i quan la situació econòmica de la persona no rebi cap canvi. Bueno, ja tenim aquí les modalitats. Un país, es pot mantenir d'aquesta forma? Quins tipus de societat estem creant? Per què falta? Perquè feta l'ajuda, feta la trampa, el pa per a tothom no serveix. No hi ha cap país que això ho pugui aguantar. I fent pensar. A més, no s'entén, jo no ho entenc, i segurament vosaltres tampoc, i molts dels meus companys, no s'entén que el CEPE sigui el Servicio Público de Empleo Estatal. És a dir, el seu objectiu és activar polítiques d'ocupació, tot i que l'únic que fa és donar ajudes, potser li haurien de canviar el nom, això, pel CEPE, perquè si és per buscar la gent perquè treballi i buscar-los feina, i els dona ajudes i no li busca feina, doncs no anem malament. No dubto que segurament hi ha un nombre de persones, passant de capítol, que sí que segurament que necessiten aquestes ajudes. Això són tots conscients, però no café per a tots. S'hauria, no obstant, jo crec que és una cosa clara, l'estructura tècnica del sistema d'ajudes hauria de ser més curosa i estudiar bé cas per cas. No val el café per tots. És el que està passant ara, és un despropòsit, o sigui, li donem una paga a qualsevol, i després venen els problemes. És inacceptable que ens trobem, i ara us explico la segona, en restaurants de Roses, Lloret de Mar, Praia d'Aro, entre molts altres destinacions turístiques, que aquest estiu no han pogut tenir tots els salons dels seus establiments oberts perquè no disposaven de personal per donar un servei de qualitat, o d'altres que han hagut de tancar el diumenge, o hotels que han pogut oferir el servei, que no han pogut oferir el servei de sopar per falta de personal. A tot això se li afegeix la dificultat burocràtica, aquesta és més perillosa encara que us diré ara, a tot això s'afegeix la dificultat burocràtica
de les nostres persones treballadores, gent que treballa amb nosaltres, que són fixos discontinuos. Quan l'empresa hotelera crida el treballador durant unes dates concretes, per exemple per Nadal o Setmana Santa, això fa que el propi treballador rebutgi aquest període de feina i un hotel no pugui obrir durant tot aquest temps per falta de personal. El problema quin és? I demanem. Demanem aquí, que ja ho hem fet en altres fòrums, que aquest sistema d'altes i baixes, d'alta vol dir d'alta a l'empresa i de baixa de l'empresa, d'una persona que està cobrant una ajuda, sigui automàtic i se compagini amb l'alta i la baixa de la seva paga que està cobrant. Perquè, si no, al senyor li donem la feina per un mes, ell se dona de baixa del que està cobrant i després, per tornar a reemprendre a cobrar una altra vegada el que està cobrant, potser està 3 o 4 mesos a cobrar. I això hauríem de fer que fos automàtic, perquè si no, no té sentit. No? Bueno, jo crec que aquí els entrebancs provoquen que els treballadors, per la por de no tornar a percebre l'ajuda, rebutgin l'oferta de feina, que és el que no està passant. Situacions inadmissibles a un territori on pràcticament la major part de la població viu del turisme, de l'hostaleria o de la gastronomia. I què dir del sistema de baixes laborals? Des de l'1 d'abril d'aquest any, el treballador no té cap obligació d'entregar el comunicat de baixa, confirmació o alta mèdica de la seva empresa, sinó que ho ha de tramitar la mútua o l'empresa col·laboradora de la Seguretat Social. Això vol dir que l'empresari o empresària es pot passar mesos sense saber res del treballador que està de baixa, ni saber quan s'incorpora, ni el motiu pel qual està de baixa. Un sistema que, segons l'administració, és per simplificar els tràmits per a les persones treballadores, però i per a l'empresa, que ha d'estar contínuament consultant com està la baixa del seu personal, per a les empreses és més feina. De simplificació, res. No han simplificat res, no s'han donat més feina. L'otorgament de baixes laborals també s'ha de revisar. El sistema sanitari dona baixes a tot i dret, sense analitzar bé el cas per cas. Ara, és molt fàcil sol·licitar una baixa mèdica i que venguen dies. Sistemes que s'han de corregir, perquè crec que el sector empresarial, que és qui tira endavant aquest país, no pot aguantar aquestes maneres de funcionar. De veritat, us ho dic. Si els governants no saben fer-ho, que ens consultin, que estem disposats, que sempre volem col·laborar amb les administracions, que l'entitat nostra és col·laboradora amb les administracions, el tipus que sigui. I gestionarem nosaltres amb ells o en col·laboració i us posem el dia a dia a la pràctica. Conclusió. Amb aquestes dinàmiques l'administració està creant una societat que no valora el treball, que no té ambició per créixer i es conforma amb poc, que té ambició per créixer i que es conforma amb poc. Un país no pot prosperar amb una societat poc productiva, no va enlloc. La cultura de l'esforç s'ha d'ensenyar des de la base, als més petits, qui serà el nostre futur, aquests nanos, i això s'ha de fomentar a les escoles i als instituts. Perquè, si no, quan arriben a les escoles d'hostaleria o universitats, ja són petits adults que tenen uns valors i uns costums que són difícils de canviar. Necessitem que des del sistema educatiu obligatori s'orienti als nostres fills i se les mostri la realitat del món empresarial. A Girona tenim entitats educatives, escoles, professionals, universitats, entre molts agents estarien encantats de formar part d'aquest model orientatiu. Una cosa és clar, si continuem ensenyant als nostres fills que sense treballar també és viu, el futur el tenim molt magre i acabarem tots plegats molt malament. A nivell polític ens trobem en un moment decisiu. El sistema polític i econòmic pot seguir com fins ara o dirigir-se cap a un altre camí, cap a un altre canvi. Uns canvis que han de fomentar des de les arrels, de les estructures i de les polítiques, exigim una transformació del sistema o de les dades esferidores de la falta de personal aniran incrementant amb el pas dels anys. I això no podem permetre-ho. Acabo fent un apunt. Mireu, els meus cognoms són Escudero i Martínez. Fa 51 anys que vaig emigrar a Catalunya i us puc dir que mai
mai els meus cognoms han impedit que avui sigui qui sóc, ni que estigui entre vosaltres exposant aquest discurs. Afirmacions com les que he sentit en aquestes últimes setmanes no són més que les distraccions per no solucionar els problemes reals que tenim la societat espanyola, catalana i gironina, i com que he mencionat durant el meu discurs, que és la falta de personal. Sense més preàmbuls, desitjar-vos que gaudiu de la diada i agrair-vos una vegada més la vostra presència. Moltes gràcies. Bé, tot seguit, el president del Patronat de Turisme i de la Diputació de Girona ens adreçarà també unes interessants reflexions. Miquel. Moltes gràcies. Ara hem de veure si aquestes consideracions estan a l'expectativa que has dit. Però, en tot cas, moltes gràcies. L'Antoni m'ha fet una cosa que ens ho arregla a tots, no? Ens ha dit tots els que som. Per tant, jo, com que em deixaria gent, em sumo a la salutació que ha fet l'Antonio i, evidentment, una salutació especial, si m'ho permeteu, a l'alcalde, a la molt honorable presidenta del Parlament, al molt honorable conseller i a l'estimat amic Antonio Escudero, i agrair-li que un any més ens acollis aquí, a casa teva, al Castell de Viard, per fer i per celebrar aquest Dia Mundial del Turisme. Realment, l'Antonio té moltes coses, però una cosa que té és que és un excel·lent anfitrió. I, per tant, moltes gràcies, Antonio, per acollir-nos a casa teva. Per tant, un cop tots saludats, permeteu-me, he fet aquest agraïment a l'Antonio Escudero i amb ell, evidentment, a la Federació d'Hostaleria de la Demarcació de Girona, doncs penso que sempre toca, en aquest mes de setembre, fer una mica de balanç del que ha set aquesta temporada turística d'estiu a casa nostra. Sí que és veritat que a mi m'agrada fer els balanços a final d'any, de 1 de gener a 31 de desembre, perquè és el que toca. Però sí que és veritat que això ja ho farem al gener, però aquí hem de fer bàsicament els 8 primers mesos, o sobretot també l'estiu. Què ens ha passat? Què ens ha passat els mesos de juny, juliol i agost a casa nostra? Si bé és veritat que cada vegada el que volem és que el turisme de casa ens arribi més desestacionalitzat, és a dir, que puguem fer no un balanç de 3 mesos i que sigui el de tot l'any, sinó que siguem capaços de fer i de projectar activitat turística arreu del nostre territori, i això ens ho condicionarà molt, moltes coses, però sobretot també a tot l'any. En els mesos de juny, juliol i agost ens han arribat a la demarcació de Girona 3,6 milions de turistes, que això és un 5,9, gairebé un 6% menys que l'any passat, però ens han fet unes pernoctacions de 15 milions de pernoctacions, que són més de les que es varen fer l'any passat. Per tant, aquí tenim una dada, jo penso, molt interessant, que és que ha vingut poca gent més, 230.000 menys, però han pernoctat molt més. Per tant, aquesta és una dada de despesa molt important. Teníem en compte que veníem d'una gran inflació, tenim una gran inflació, i això ens feia veure què ens podia passar amb aquesta inflació. Malgrat això, doncs la gent ha pernoctat més. Però si mirem els 8 primers mesos de l'any, de gener a agost, les pernoctacions estan dos punts per sobre el 2022. I recordem que el 2022 estaven per sobre el 19, que era l'últim gran any abans de la pandèmia. I el més remarcable és encara 10 punts per sobre, com deia, l'exercici del 2019. Per tant, en el conjunt dels 8 mesos tenim més turistes i més pernoctacions, que és una xifra excel·lent. Aquest estiu, què ens ha passat? El mercat català i espanyol hem consolidat. El 46% de les pernoctacions d'aquest estiu són del mercat de casa, del mercat català i del mercat de la resta de l'Estat. El mercat francès té un 7% menys de pernoctacions i el de Benelux un 5% menys.
presenten aquest lleu descens, però queda compensat per la recuperació del mercat britànic amb un 18% més de pernoctacions i els alemanys amb un 17% més i un 5% més de pernoctacions de la gent arribada als Estats Units. Bé, aquests són mercats que no teníem, del 20, 21, 22 no els havíem tingut. Recordem que encara l'any 22 al principi hi havia dificultats amb la Covid i que, per tant, no es varen haver de programar les turoperacions i, per tant, el mercat de britànic ha tornat, el mercat nord-americà també. I això que els deia, amb aquest increment de preus respecte a l'IPC que la gent ha hagut d'aplicar, perquè, evidentment, el que no pot anar és la gent a pèrdues, però sí que estem contents i estem satisfets de com ha anat i com està anant el setembre. El setembre és un bon mes, les coses estan funcionant bé i això sí que ens dependrà molt de l'hivern, ens dependrà molt de la climatologia, que passarà, i en tot cas per la temporada de neu. Allà on feia temps que estàvem dient que les coses no anaven bé, i aquí també hi ha l'amic Vicent Pallarès, el director de l'aeroport de Girona, i això sí que ha anat bé, perquè estem a nivells prepandèmia. Per tant, en aquest cas, doncs, els mesos de juny, juliol i agost hi ha hagut un 28% més de passatgers respecte al 2022 i en el conjunt dels primers 8 mesos un 13,6% més que l'any 2022. Per tant, ha retornat o ben retornat el turista també de l'aeroport. Aquest any acabarem, en Vicent em deia, bueno, això ja ens hi atrevim, que l'any passat, recordeu que tot l'exercici varen portar 1,3 milions de passatgers, acabarem l'any amb 1,6 i podem, jo crec que programar, doncs que l'any que ve, o podem dir que l'any que ve, arribarem als 2 milions de passatgers a l'aeroport de Girona. Recordeu, i aquí hi ha el conseller, la directora general de Turisme, en representació del govern, hem de dir que al final hem signat aquest acord de la promoció turística a través de l'aeroport, entre el govern de Catalunya a través d'Aeroports de Catalunya i de Turisme, la Diputació de Girona en un dels ajuntaments i la Cambra de Comerç, de 1,6 milions d'euros de promoció turística anuals a l'aeroport per començar. Per tant, dels 2 milions era gairebé sense això. Si fem això una mica més bé, probablement puguem passar aquesta xifra. Bé, i acabo. Aquestes xifres són les que jo acostumo a donar, penso que són bones. I això com es fa a casa nostra? Bàsicament es fa per l'esforç de la gent. Es fa per l'esforç i la resiliència del nostre sector turístic, que més enllà d'enfonsar-se amb la pandèmia, el que ha fet és invertir, reinvertir, per tenir les millors instal·lacions per poder oferir cada vegada més qualitat i més serveis al turista. I això és el que la gent agraeix. Si a més hem de posar la promoció turística des del sector públic, ja l'hi posarem. Directora, conseller, això endavant. Però és veritat que sense la vostra resiliència, sense el vostre esforç, ja podríem anar fent promoció, que no serviria per gaire res si quan arribéssim aquí no els atenguéssim bé, no els donéssim molts serveis i no els donéssim unes extraordinàries instal·lacions turístiques en tots els sectors del turisme de casa nostra. I també vull posar de manifest una cosa que ha dit l'Antonio. L'Antonio i jo som amics de fa molts anys i per tant el que ha dit de mi ho ha exagerat molt. Però sí que és veritat que hi ha una cosa que procurem fer de manera conjunta, que és que el patronat de turisme és un patronat de turisme que hi aboquem molts diners públics, gairebé 6 milions d'euros, és cert. Però el patronat de turisme, el seu consell d'administració, el seu consell assessor, hi ha el sector públic i el sector privat. I el que fem és que de la mà, perquè no pot ser d'altra manera, de la mà fem aquelles polítiques turístiques que ens convenen a Girona, d'acord també amb la guia del que és el turisme de Catalunya, però sí que anem de la mà i hem anat de la mà sempre per dir ara ens convé més això, ara ens convé més allò, ara ens convé aquest mercat o aquest altre o l'aeroport o el tren o el que sigui. I per tant, l'èxit turístic de casa nostra també és un èxit turístic perquè hem sabut anar sempre, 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 sempre de la mà al sector públic i al sector privat. Per tant, un agraïment sincer a tot el sector privat que també està disposat, evidentment per l'interès, però també per la demarcació, doncs a sempre anar de costat del públic per fer aquelles polítiques turístiques que més ens convenen a casa nostra. Aquest és, jo crec, l'èxit del patronat de turisme i l'èxit del turisme de casa nostra. Gràcies per ser aquí, gràcies Antoni per acollir-nos, gràcies a tots
a totes les federacions d'hostaleria de la nostra demarcació. Gràcies de veritat i, en tot cas, que passem tots una bona vetllada, però sobretot que puguem fer un bon balanç a final d'any. Moltes gràcies. Gràcies, president. Voldria fer una petita observació des d'aquí dalt. Se sent la remor del poc silenci que hi ha cap allà al fons. Us demanaria, ho dic perquè als parlaments es nota i no ens agradaria que perdéssim fil de res que, del que es diu. Gràcies, i disculpeu. Per altra banda, i abans de seguir, ens agradaria des de la federació enviar una salutació i una felicitació molt sentida al tinent de l'aire, el senyor Luis Miguel Zamorano, pel seu treball sobre ovnis i ufologia, que han estat publicats a la televisió espanyola i a la televisió del Cuarto Milenio. I ho dic perquè han estat observats a la comarca de l'Alt Empordà. O sigui, si algú no hi creia, ara, amb l'estudi del tinent de l'aire, el senyor Luis Miguel Zamorano, conseller, no rigui. Ara, aquí el deia. Moltes gràcies. Ara ja hi pot creure. Molt bé. Dit això, ens agradaria escoltar l'anfitrió de la Masarac, el seu alcalde, el senyor Lluís Pujol. Som al Castell Aviar Masarac, per tant, alcalde, el volem escoltar també. Representant aquí, que pràcticament s'ha dit tot, jo quasi no puc afegir-hi gaire més, perquè nosaltres, el nostre sector, també ens trobem amb el mateix, no tenim gent, no tenim mà d'obra, el sector vull dir l'agrícol, que no trobem res, vull dir, no trobem res per treballar, vull dir, moltes coses s'han de deixar sense treballar. Això vull dir que és una conta i això portarà que no hi haurà pues, aliments de proximitat ni res, perquè entre la sequera i que no es troba gent, aquí estem en un sector molt dolent. Però bueno, ja potser ho solucionarem aviat, això. Bueno, l'hostaleria de les comarques de Girona, representant dels patronals de Girona, gent del sector d'hostaleria, sigueu benvinguts a les contrades de Masarac i Viladernadal per celebrar la 18a edició del Dia Mundial del Turisme de les Comarques de Girona. He escoltat atentament les paraules del president de la Federació d'Hostaleria, l'amic Antonio, i corroboro amb ell que la problemàtica de cobrir els llocs de treball, que és un llast que tots els petits i mitjans empresaris a Masarac som famílies de pagesos i agricultors i tenim la mateixa dificultat, en perill que la professió desaparegui. És clar que entre el sector públic privat hem de dur a terme estratègies i accions per millorar aquestes problemàtiques que ens acompanya des de fa anys i amb pandèmia es va agreujar. Aprofito la benentesa de felicitar els tres guardonats d'aquesta edició del Dia Mundial de Turisme i don l'enhorabona a la Federació per estar aquesta nova iniciativa, que ens sembla molt encertada. Una forma de conèixer aposta per la celebració d'aquest dia s'ha convertit en una data oficial i festiva en el calendari de les comarques de Girona. Un dia, des de fa 18 anys, Masarac i Viladernadal tenim l'honor de ser aquesta commemoració, la qual ens hem sentit molt orgullosos. Personalment, aquest any jo fa 16 anys que vinc.
Encoratjo, de totes maneres, encoratjo a tot el turisme de Girona que segueixi treballant i empenyent perquè l'Empordà i Girona sigui conegut al món, i desitjo que gaudiu de la jornada. Sense gaire més coses a dir, espero que l'any 2024 sigui més bo que pas el 23. Moltes gràcies. Gràcies també, senyor alcalde. I ho ha dit el president de la federació, ens complau molt, ens fa molt feliços, ens dona empenta, il·lusió que el conseller d'Empresa i Treball, el senyor Roger Torrent, ens acompanyi avui i també ens pugui adreçar unes paraules a tots els assistents en aquest acte. Conseller. Bon dia. Presidenta del Parlament, president de la Federació, president de la Diputació, autoritats, senyores i senyors, començo amb una constatació històrica que no admet gairebé refutació, que és que segurament no hi ha enlloc més, i això és una realitat empírica, no hi ha enlloc més al món gairebé com l'Alt Empordà com per qüestionar determinades incredulitats i determinats agnosticismes. No hi ha enlloc més al món com l'Empordà per creure en determinades coses. I no hi ha enlloc més com l'Empordà per fer una celebració com aquesta, la que ja ens té acostumats la Federació. És un plaer ser avui aquí. És un honor, però també una satisfacció poder-hi ser present en nom del Govern de la Generalitat de Catalunya. És una festa que té aquest component de celebració, que l'ha de tenir, que té aquest component de reivindicació del propi sector, de posar-se en valor, que també l'ha de tenir, molt especialment, però també és un dia per ser crítics. I la crítica sempre és positiva, sempre que sigui crítica i vagi acompanyada d'autocrítica, i per tant d'una mirada cap enfora i d'una mirada cap endins. Però la crítica, l'autocrítica, si parlem en termes col·lectius, és absolutament necessària, perquè l'alternativa és l'autocomplaença. I tenim masses exemples al llarg dels anys en els que hem caigut malauradament en aquesta autocomplaença, en els que no fer l'esforç de mirar-nos, no fer l'esforç de repensar-nos, no fer l'esforç de veure què podíem fer millor ens portava aquesta autocomplaença, però això rai o allò rai finalment ens ha portat a una inèrcia en molts casos, no tots sordosament perquè som aquí, però sí, en molts casos, que ha acabat restant competitivitat i, per tant, ens ha fet perdre oportunitats. Precisament per això és bo l'autocrítica, el fet de repensar-nos sempre, però especialment en uns moments de canvis transcendentals com els que estem vivint, de canvis molt profuns que afecten tots els aspectes de la nostra vida i, per tant, tots els sectors econòmics també. Estem immersos en una transformació del model productiu, que és veritat que ara potser només en veiem uns determinats tastets, qüestions quotidianes, però quan agafem distància, quan ho mirem de lluny, veurem que efectivament estem en uns moments que explicaran les oportunitats que tindran els nostres fills i les nostres filles. I en aquest marc és imprescindible que fem aquest esforç de mirar-nos i de mirar amb què podem millorar. Ja no n'hi ha prou en viure en una part privilegiada de la Terra. Tampoc n'hi ha prou en tenir una infraestructura i un sector molt madur i que fa les coses molt bé. Amb tot això no n'hi ha prou, perquè el segle XXI no és com el segle XX i demana de tots nosaltres coses diferents. I nosaltres és el que volem fer com a govern de la Generalitat de Catalunya, ajudar i acompanyar en aquest procés de transició, en aquest procés de redefinició dels objectius i de tots els elements que tenim a la nostra disposició per garantir un futur millor del que hem heretat. I en l'àmbit del turisme ens sembla que això es fonamenta en tres grans ingredients, tres elements que són irrenunciables i que tenen a veure amb les eines, per un costat, que tenen a veure amb els objectius per l'altre i que finalment, i no ho volem defugir, tenen a veure amb el model. Les eines són les que ens permeten efectivament tenir palanques diàries, però també pensant amb qüestions més estructurals. En aquests moments tenim eines al nostre abast. Tenim recursos, per exemple, recursos econòmics,
que destinem sobretot a fer aquestes transformacions basades en això de la sostenibilitat i la digitalització, que és veritat que en parlem molt i a vegades semblen paraules talismà, a vegades semblen paraules buides de contingut, però que són determinants per assegurar la supervivència, la sostenibilitat, no només d'empreses concretes, de projectes definits, sinó del conjunt del sector. I això ho estem fent com a govern de la Generalitat de Catalunya, acompanyant en aquest sentit. De fet, hem desplegat 230 milions d'euros en ajudes tant a les empreses, per exemple, per renovar-se energèticament, per fer-se més eficients, per instal·lar mesures de captació d'energies renovables o per ser més eficients en l'ús hídric, tant d'actualitat malauradament en aquests moments, però que també hem destinat als destins, a les destinacions, en aquells projectes més de ciutat, més de poble, més de comarca, més de la nostra demarcació, que són veritables relats turístics que ens han d'explicar en el futur i que, per exemple, doncs, han pogut reforçar projectes a Lloret, a Banyoles, a Figueres, a la Selva Interior, les Vies Verdes i tants d'altres. Per tant, eines en aquest sentit en tenim. Però també tenim eines pel que fa a la formació. I amb això enllaço amb una de les consideracions que feia l'amic Toni, el president de la Federació. Aquesta ha de ser la legislatura de la formació professional. És la legislatura de la formació professional. Una part important del per què avui ens falten determinats perfils professionals, no només en el vostre sector, sinó també en d'altres sectors, és perquè durant masses anys hem abandonat la formació professional. L'hem menys tingut. Ens hem comportat, deixeu-m'ho dir així, i encara que soni dur, com a nous rics. Ens hem encarat tots cap a la universitat, hem encarat aquells que valien i que tenien capacitats cap als estudis superiors, però hem menys tingut la formació professional, que ha estat, malauradament, durant massa temps, una cosa de segona. Ho estem canviant, ho estem revertint, però fa falta temps i dedicació perquè hi ha un component cultural aquí. De moment, aquest any hem desplegat 37.000 places noves de formació professional, alguna de les quals molt relacionades amb les famílies professionals vinculades al sector. La formació professional és imprescindible, però també la consideració social, i amb això ens hi heu d'ajudar, el sector, per tant els privats i l'àmbit públic, a prestigiar de nou els treballs en el sector. A que socialment tinguin més bona premsa, que siguem capaços de que cada vegada hi hagi més gent per les condicions laborals, però sobretot per aquest prestigi social que efectivament vulgui treballar en el sector. No és fàcil. Tenim les xifres d'atur més baixes dels últims 15 anys. Estem per sota del 9% d'atur. I per tant, és evident que hi ha menys demanda de feina. Però hem de poder llançar aquesta demanda de feina que encara hi ha amb tots els projectes tan madurs, tan interessants i que fan les coses tan bé en el nostre entorn, gràcies també en la formació professional com a connector. Per tant, ens hem d'ajudar mútuament en aquest sentit. Eines, recursos i polítiques formatives. Parlava també d'objectius. Claríssimament, aquí els objectius resumirien amb els 4 Ds, que sempre diguem, la desconcentració, que el turisme arribi tot arreu, la desestacionalització, que sigui tot l'any, la diversificació, que no sigui només un determinat model, un determinat producte, i, arrel de tot això, que hi hagi més despesa per visitant. Les 4 Ds són imprescindibles, però arribar-hi, no, si arriba per generació espontània, és imprescindible que hi anem posant també elements sobre la taula per aconseguir-ho. I des d'aquesta perspectiva continuarem treballant amb dos aspectes, amb molts aspectes, però em voldria destacar dos en aquest sentit, que també han sortit en el discurs del president de la Federació. Primer, els grans esdeveniments. És veritat, els grans esdeveniments ens ajuden a posicionar-nos al món. Ens ajuden a posar-nos al mapa, en molts aspectes, per exemple, en l'àmbit tecnològic, en l'àmbit esportiu i en tants d'altres. I, de fet, quan Catalunya, quan aquest país s'ho proposa i quan treballem coordinadament, som capaços de celebrar les millors edicions d'aquests esdeveniments arreu del món. I nosaltres ho tenim claríssim, això. I us parla el representant d'un govern i d'un departament, per exemple, que ha fet tot el possible per aconseguir la Copa Amèrica al nostre país, que ha fet tot el possible i més per renovar els contractes de Fórmula 1 i MotoGP al circuit de Catalunya, que ha fet tot el possible i més perquè tinguem el Mobile fins al 2030 o que tinguem la fira del sector de l'audiovisual més important d'Europa i del món a Barcelona. I no pararem, perquè efectivament els esdeveniments són molt importants, però com deia abans,
el segle XXI no és el segle XX. I, per tant, no n'hi ha prou amb una etiqueta, no n'hi ha prou amb un cartell d'un gran esdeveniment. Cal que fem les coses ben fetes. Perquè si no és contraproduent, perquè si no només és un titular, només és una foto, només són 15 dies cada X anys i no queda llegat, no queda pòsit. I si en queda, no és el que desitgem en aquests moments pel país. Per tant, nosaltres treballem pels grans esdeveniments, també efectivament per la Rider, però ha de ser feta amb els condicionants, amb els criteris que ens volem entre tots, que vol la societat catalana del segle XXI. I estem treballant, estem ben encarats, i com us deia, la prova que aquest govern hi està predisposat és molt clara i estic convençut que tindrem la capacitat de trobar els acords necessaris per poder-ho desplegar, sempre que, tant d'una banda com de l'altra, fem bé les coses. Per tant, parlava d'eines, parlat d'objectius, vull parlar també de model. Aquest any que ve fa 100 anys del primer xalet a S'Agaró i el govern de la Generalitat de Catalunya ha decidit que el 2024 ho celebraríem, celebraríem el centenari, perquè val la pena. No només des d'un punt de vista estrictament arquitectònic, que també, perquè posa en relleu i posa en valor la feina d'un arquitecte, el nostre Gaudí, diguéssim gironí, Rafael Masó, sinó perquè aboca un determinat model turístic. Quan es va fer el primer xalet a S'Agaró i tot el que ha vingut, es defensava un determinat model d'ocupació del territori des d'un punt de vista turístic. I es feia en paral·lel a la celebració del primer congrés català del turisme. Fixeu-vos, fa 100 anys aquest país ja reflexionava sobre què havia de ser el turisme, sobre què volíem ser en el futur. En aquells moments tot just començava la indústria del turisme i nosaltres ja ens hi volíem posicionar com a potència que efectivament hem sigut. 100 anys després crec que és important que reprenem aquesta feina. Evidentment amb les òptiques i les lògiques que tenim avui en dia i que són molt diferents, però que fem un exercici també d'introspecció. Nosaltres l'hem fet perquè ens toca liderar i perquè ens toca fer propostes i el govern ha posat sobre la taula un compromís nacional per un model de turisme responsable, per un model de turisme vinculat a la sostenibilitat, vinculat a la regeneració, vinculat als impactes positius, a maximitzar els impactes positius i minimitzar els impactes negatius. És a dir, un horitzó, una fita per als propers anys que ens permeti a tots transitar cap aquí per ser més competitius. Perquè al final el que volem és que us vagi bé, perquè si us va bé a vosaltres, ens va bé a tots. Un model de turisme responsable que té diferents manifestacions però que té un discurs molt vinculat al territori i que connecta perfectament amb l'essència d'aquest paisatge, d'aquest entorn. De fet, els propers anys, ja ho estem fent, però encara treballarem més fins al 2025 amb el discurs enogastroturístic i, per tant, el turisme vinculat al territori, vinculat a la gastronomia, vinculat al món del vi, que és la millor manera de portar-lo arreu, de desconcentrar-lo, com deia abans, i de desestacionalitzar-lo. Tota aquesta feina que ja hem fet fa uns anys culmina el 2025 amb el fet que Catalunya hem aconseguit que sigui la regió mundial de la gastronomia. Un clar exemple d'esdeveniments internacionals que posen en valor, que tenen valor afegit. En definitiva, i acabo, gràcies per convidar-nos, per deixar-nos ser aquí, però sobretot gràcies a la receptivitat que teniu no només avui, sinó els 365 dies de l'any per treballar colze a colze per aquest nou model. Catalunya ha estat una potència turística de referència durant el segle XX. Volem que ho continuï sent en els anys que venen i ho hem de fer plegats. En aquest sentit, i amb això sí que acabo, compteu que no trobareu cap altre govern més aliat del sector que aquest, i al mateix temps no trobareu un govern tan compromès amb les transformacions de fons que hem de fer. Segur que les farem conjuntament. Moltíssimes gràcies. Molt agraït, conseller, també per les seves reflexions i tancarà aquest acte protocolari. També ens fa molta il·lusió que la segona autoritat del país, la presidenta del nostre Parlament, la senyora Anna R., ens vulgui acompanyar i ens adreci també unes paraules. Alcalde, conseller, president de la Diputació,
president de la Federació, diputats, diputades i tota la gent que avui acompanyeu aquí en aquesta gran celebració. Per mi és un plaer poder estar aquí, que m'hagueu convidat en aquestes terres gironines, aquí a l'Alt Empordà i sobretot al municipi de Masarac. Diria que avui és el vostre dia, i fa 18 anys que ho celebreu aquí, en aquest castell de Biar, vol dir que estic veient doncs, la magnitud d'aquesta celebració, però sobretot diria que és el dia de totes les generacions que heu treballat amb esforç i amb dedicació per convertir aquestes terres en un dels territoris més dinàmics de l'economia de Catalunya i amb una oferta turística competitiva i atractiva. I ho diuen les xifres, ja podríem parlar de les xifres de l'any passat, que em sembla que parlaven de 8 milions de persones quasi bé que venien doncs, aquí a visitar, o les bones dades que ens ha donat doncs, el president de la Diputació i del Patronat de Turisme. I és una prova que aquest sector té uns fonaments robustos i que sobretot ha demostrat una gran capacitat de recuperació després de la pandèmia. I diria que tota aquesta recuperació, aquesta força, és sobretot per dues grans coses. La primera, perquè estem en un territori que hi ha una gran riquesa patrimonial, natural, cultural, gastronòmica, de tradicions, que fa arrelar aquesta tradició aquí també tan vostra, que és el turisme, gràcies a tot aquest patrimoni. Però també, i aquí no ho hem d'oblidar, i sobretot perquè molts d'aquí sou del sector, sobretot aquest patrimoni humà. Perquè, evidentment, totes les persones que treballeu en el sector de l'hostaleria, del turisme, feu vostra aquella gran capacitat de fer sentir molt bé la gent que ve a casa nostra. I això fa que s'arreli aquí i que agafi aquesta gran força. I que, en el fons, demostreu que sou un sector que aposteu per un model de qualitat, diversificat, que innova i que és conscient, molt conscient, de la sostenibilitat i també de la cura de l'entorn. Si ho mirem bé, seria una gran suma entre patrimoni, qualitat, persones i talent que converteix el Gironès i Catalunya en líders i referents. I, com bé s'ha dit aquí, som capaços de competir amb altres grans destinacions importants en tota la Mediterrània, però fins i tot competim a nivell mundial. Perquè sou capaços d'oferir una gran oferta de serveis, d'experiències i que poden englobar tot el tipus de turisme familiar, el turisme doncs, de negocis, el turisme d'esports i, com no, també el de sol i platja. Però sí que, i em sembla que també ho deia el conseller i els que parlen de dades, que el món ha canviat, el món del 2023 no és el mateix que el 2019 i que evidentment ens hem de, i tothom, el país i el vostre sector també s'ha d'adaptar a aquests nous canvis, a aquests nous temps. I això ha entrat, i ho sabeu, que és un debat que hi és en el territori i també a Catalunya sobre quin model de turisme li cal, en aquest cas, a tot aquest vostre sector de Girona o bé fins i tot a Catalunya. Però sí que el que està clar és que és un model que ha de continuar sent sostenible, de qualitat, diversificat i que faci compatible l'economia, el veïnatge i sobretot, i el que es deia aquí, sigui desestacionalitzat. I en aquesta cerca de vies de desestacionalització s'ha de dir, es comentava i em sembla que és una gran demanda del vostre territori, el que és aquesta crida que porta els temes lligats amb natura i esports. I per això aquí està en un tema de debat el que és si aquesta zona d'aquí acollirà o no el Rei del Carp. Diria que benvingut els debats sempre i quan s'acabi amb una visió constructiva de la situació. Però sí que és important tenir present de la importància que seria doncs, poder que aquesta terra, aquestes terres gironines, poguessin fer doncs, bandera i poguessin acollir aquest esdeveniment. Potser perquè seria una mostra, i si es pogués ser, no, que crec que és el 2031, permetria que Girona i Catalunya es fes un nom en el món del golf, que demostrés que és un territori doncs, que demostra qualitat i si també associat en alt nivell d'esport i que també entra en una bona relació amb el que és el retorn d'aquest esdeveniment amb tots els altres sectors productius que puguin afectar a la riquesa de tota aquesta zona. Jo diria que és important, i em sembla que tothom hi ha posat doncs,
la seva predisposició a trobar els encaixos, a trobar els pros i contres, però evidentment mirar per el que li cal en el territori, el que li cal en el país i evidentment buscar la millor opció perquè pugui ser possible. La qüestió és que vosaltres, i en sou conscients, tots els que sou d'aquest sector i avui doncs, celebrant el Dia del Turisme, és que estem en un moment de nous escenaris i nous contextos i heu d'estar preparats per competir amb noves ofertes i amb nous esdeveniments. I sobretot, adaptar-vos als canvis i reptes tecnològics a la innovació per assolir el que voleu i el que sou ja, un sector turístic potent, sostenible i amb valor afegit. Jo voldria acabar senzillament dient-vos gràcies. Diuen que donant les gràcies dones valor a les coses. Diria que jo us puc dir doncs, des del lloc que ocupo ara gràcies pel que feu doncs, per donar a conèixer el nostre país, de donar-li aquesta força i sobretot perquè obrint les portes del nostre país se n'adonen del talent i la força que tenim com a país de Catalunya. Moltes gràcies a tothom i bona Diada de Turisme. Estem al Castell de Biar i ara parlarem amb totes les autoritats que ens han acompanyat el dia d'avui, el Dia Mundial del Turisme. Bé, comencem aquestes entrevistes parlant amb l'Antoni Escudero, president de la Federació d'Hostaleria de les Comarques de Girona. Molt bon dia. Bé, primer de tot, com valora l'acte d'avui? Bueno, l'acte d'avui ho valoro positiu. Crec que els temes que s'han tocat en el discurs, com el dia que fa, com les autoritats que hem tingut aquí, i la quantitat d'associats i de gent que ha vingut a celebrar el dia, i amb la intensitat que està celebrant, i és un èxit que ja fa avui 18 anys que ho fem. Per tant, estem contents, molt contents. I quina valoració general ens faria sobre la situació actual del turisme? Bueno, la valoració del turisme actualment no hi ha a comarca gironina, sinó en el conjunt de l'estat espanyol, inclús d'estats de turisme ja centenari, com pot ser França, nosaltres, Espanya, Itàlia, països que ja fa molts anys. Nosaltres la Costa Brava ja en el 2004 ja va fer 100 anys. No? I els canvis de model, les noves societats que ara comencen a fer turisme, els països emergents d'Aràbia que estan invertint milions i milions en fer coses, països que fan turisme d'una altra manera, perquè jo he viatjat i amics meus i m'ho han explicat, en el que posen en valor el que tenen, que també és el millor turisme, com a tot l'Àsia. Àsia no fa grans complexos, però posa en valor pues, la festivitat d'ells, posa en valor la història d'ells, posen en valor les costums. Nosaltres tot això ho posem en valor, però aquí, ara, en aquests moments, no podem fer això per la falta de mà d'obra que tenim. Tenim una falta de mà d'obra molt potent, però no en l'hostaleria, en tots els oficis. Vull dir, podem dir que l'hostaleria és la que... Però no, realment falta... L'alcalde ja de Massaraco ha dit, falta mà d'obra en agricultura, en indústria, en alimentació, en transport, en l'hostaleria de camarers, en hotels, en recepcionistes, i estem notant que ara, o sigui, els estudiants que abans a l'estiu treballaven, ara no treballen a l'estiu. Estudiants no trobes... Pot haver algú, però la gran majoria no treballa, no? I ja he dit en el meu discurs que estem ara, en aquests moments, en una situació molt perillosa, perquè estem subvencionant a tota una societat que no treballa i que això està creant un dèficit molt potent i això ho pagarem a la llarga. Per tant, des de les escoles s'ha d'intentar, quan la mainada és petita, no s'està fent res de formació professional que havia sigut abans molt important, també un altre problema. I bueno, diu, i aquí entre tots l'hem matat i al final ella sola s'ha mort, saps? I crec que han de posar-hi una mica de seny català, que hi ha molt, i tornar a revifar tot això d'entrada, perquè si no patirem. Patirem perquè la cosa les coses no marquen bé. Això volia incidir ara, que durant el discurs comentaves aquesta falta de mà d'obra. Quins factors podem fer des del sector de l'hostaleria i també del turisme per recuperar una mica aquestes ganes? Bueno, per recuperar una mica, el primer que està clar és una cosa. La gent treballarà en qualsevol cosa, encara que t'agradi més o t'agrada menys, si tu tens necessitat de treballar. Si no tens necessitat de treballar, no treballaràs. Si t'estan passant una paga durant el salari mínim garantitzat i t'estan... A veure, per què m'he de posar a treballar? Estan pagant 600 o 700 euros cada mes,
cobro quatre històries que faci per l'esquerra i visc. Tot això quan nosaltres érem joves, en l'Espanya ja ni de los 70, ni los 80, ni los 90, i la de los 2000 inclús, no existia. No existia perquè, bueno, hi havia ajudes. Jo estic d'acord que la gent se l'ha d'ajudar, que no necessiti, però el que no podem fer és el cafè per tots. O sigui, donar-li pagues a tothom. Hi ha gent que ve inclús aquí a treballar, que en els seus països no guanyaria el que li donen, el que li donem aquí d'una paga, i quan veu que aquesta quantitat li donen sin treballar, diu, bueno, i per què tinc que treballar? I viu en unes condicions que per ells són, bueno, espectaculars en relació a el que tenen els seus països, i això ho estan pagant, això ho pagarem. Perquè jo crec que jo soc un immigrant a Catalunya, vaig venir l'any 72, i jo vaig venir a treballar. I no he deixat de treballar des del primer dia que estic aquí, que vaig venir al març del 72. I he treballat de camarer, i he treballat de tots els oficis, i al final he creat la meva pròpia empresa. Però la gent, l'única manera que la persona se dignifica és treballant. Jo no he estat mai a l'atur, no m'han pagat mai cap subvenció de res, ni la vull, i el que vull és guanyar-m'ho jo. Bé, també durant l'acte s'ha comentat una mica doncs, que s'ha anat recuperant aquest turisme, però també venim ara d'una pujada de preus. Això ara mateix com està afectant en el sector? De? Una pujada de preus. Ah, sí, la com pujada, està afectant? La pujada de preus, aquesta no depèn de nosaltres, perquè això ha pujat els carburants, ha pujat totes les matèries primeres, i, bueno, que principalment és el gas, és el gasoil i és la gasolina. I d'aquí se desprèn tot, perquè tot el que es fa avui dia, tot va per carretera, va per barco, va per avió, i si això puja el transport, després puja la mano d'obra i puja tot. I realment això no podem aturar-ho, però jo crec que aquí hi ha, com el tema de l'oli, que hi ha una especulació també, hi ha grans empreses que l'oli sobretot, per les informacions que jo tinc, que s'ha posat a 10, entre 8 i 10 euros el litre, en cooperatives està venent a 2 euros o 3 i pareu vostè de comptar, saps? Per tant, això és una de les coses que també els governs, i a mi no m'agrada fer intervencionisme, no? Perquè no sóc intervencionista, però quan hi ha un desgavell has de posar una mica d'ordre. I ara, per finalitzar, m'agradaria comentar una mica la valoració que s'està fent per poder recuperar la Ryder Cup, una mica. En quina situació ens trobem? Bueno, jo sempre he sigut partidari de la Ryder Cup. Crec que és un esdeveniment importantíssim per a comarques gironines. Crec que és un esdeveniment que tindrà una repercussió abans de fer-la, quan s'està fent i després d'haver-la fet. Perquè queda una infraestructura i crees un hàbit amb una sèrie de gent d'un poder adquisitiu important perquè vingui a comarques. Jo crec que la Ryder Cup s'ha de celebrar. El govern, ja jo ja per el que he parlat amb el conseller i jo he tingut alguna reunió prèvia i abans estàvem més tancats, ara sembla ser que s'han obert una mica més perquè veuen que és necessari. I una altra cosa serà, doncs, bueno, si que tothom s'adapti, que ni perdi un ni guanyi l'altre, que tothom estigui content de la manera que es faci, però s'ha de fer. Doncs moltíssimes gràcies, Antonio Escudero, per estar aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. I enhorabona per aquesta jornada. Gràcies, moltes gràcies. Bé, seguim entrevistant una de les autoritats que ens acompanya avui. En concret tenim en Miquel Noguer, president de la Diputació de Girona i del Patronat de Turisme. Molt bon dia. Bon dia. Bé, primer de tot, has estat premiat avui, aquí, en la jornada d'avui. Això com se sent? I també, en honor de tots els premiats d'avui, una mica la valoració. Bueno, quan et donen un premi sempre estàs content, satisfet. Jo penso que és un premi no només en Miquel Noguer, sinó de ser un premi a tota aquella gent que ha presidit la Diputació, que ha presidit el Patronat de Turisme i que treballa amb el Patronat de Turisme des del Consell d'Administració, des del Consell Assessor. Per tant, jo crec que és un premi molt plural de molta gent que treballa des del Patronat de Turisme per el turisme de la demarcació de Girona i, per tant, així el rebo i en nom de tots moltes gràcies. Per què considera important tenir present un dia com avui, un dia mundial del turisme? Bueno, perquè jo crec que avui és un dia que també el sector turístic ho celebra. El sector turístic sempre acull, sempre rep a la gent, no? I, per tant, sempre està pendent dels demés. I avui és un dia que reivindica ell mateix, és un dia que ells fan la seva festa i, per tant, tots hi hem d'estar presents a donar-los també aquest escalf i aquest suport i aquest agraïment sincer.
anem a fer una mica ara de balanç de la situació que hem passat els últims mesos a nivell turístic. Quin seria el present i el futur que ens espera del sector turístic? Bé, el present ha donat unes dades que són molt bones. Hem incrementat les pernoctacions, a l'estiu han baixat una mica el nombre de turistes que ens han arribat, però al llarg de l'any, si fem balanç dels 8 mesos, ens han pujat el nombre de turistes, ens ha pujat el nombre de pernoctacions, ha crescut el nombre de passatgers que han arribat a l'aeroport respecte als últims anys, hi ha unes bones perspectives per l'any que ve, per tant, en tot cas, el balanç positiu. Jo el futur el veig amb optimisme, i per quina raó? Perquè el sector turístic es mou constantment, es transforma, s'adapta als nous temps, a les noves demandes, i per tant, quan un sector està en moviment constant per progressar, per millorar i per fer millor la vida de la gent que ens ve a veure, que vol que li prestem un bon servei, quan aquestes ganes hi són, jo estic segur que en el futur també irà bé. Això ho deia també el conseller en la seva intervenció, és a dir, el món del turisme no té res a veure el del 20 amb el del 21, i per què continuem tinguent més pernoctacions i més turistes que es visiten? Perquè la gent té la capacitat de regenerar constantment. Doncs des d'aquesta perspectiva podem veure i podem augurar un bon futur. I actualment, quins són els sectors de Girona, del territori, que aporta més turisme? No, el sector turístic és per tot arreu. Nosaltres hem de ser capaços de desestacionalitzar. És a dir, fixeu-vos bé, això ja comença a ser una realitat molt palpable. El nombre de turistes de l'estiu ha baixat, les pernoctacions han pujat, però el nombre de turistes de tot l'any ha pujat. Vol dir que des de 1 de gener fins al 30 de maig el nombre de turistes ha pujat amb escreix, no? Per tant, això és una clara desestacionalització. L'aeroport també és una desestacionalització clara. Que hi hagi avions a l'hivern també és molt important, perquè a l'estiu ja sabem qui són, però en canvi a l'hivern també hi han de ser. Tant de bo ens acompanya la climatologia perquè hi hagi neu i que puguem tirar endavant una bona campanya d'hivern. Tant de bo també, doncs, al final surti la de Ryder Cup. Nosaltres des del patronat, des de la Diputació, hi apostem, del sector públic gironí, i per tant esperem que realment això també ens ajudi encara a desestacionalitzar una mica més, no? Per tant, tots hem de treballar en aquest sentit. Parlant en concret d'aquest punt, com podríem fer-ho tots plegats per desestacionalitzar? Bueno, jo crec que continuar fent el que estem fent. És a dir, el producte de sol i platja ja sabem que el tenim, però buscar el turisme esportiu, de negocis, patrimonial, cultural, festiu, patrimonial, de concert, el de neu, que també ja hi és, el de gastronòmic, l'enogastronòmic... Per tant, tot això ens dona per ser-hi tot l'any. Per tant, és això el que hem de continuar fent. Que l'aeroport, que ens arribi gent, etc. Doncs moltíssimes gràcies, Miquel Noguer, gràcies, per estar aquí avui amb nosaltres i a gaudir de la jornada. Gràcies a vosaltres també per cobrir-la. Gràcies, eh? Continuem aquestes entrevistes amb les entitats que ens acompanyen el dia d'avui. I ara parlem amb en Roger Torrent, conseller d'Empreses i de Treball. Molt bon dia. Molt bon dia. Bé, durant l'acte hem parlat una mica de la valoració del sector laboral en el món del turisme. Una mica quina és la situació laboral que ara mateix es troba? Bé, el que hem de tenir en compte d'entrada és que tenim les xifres d'atur, les taxes d'atur més baixes dels últims 15 anys. Per tant, sortosament, hi ha més gent que mai, més afiliacions, rècord d'afiliacions a la Seguretat Social, per tant, més catalans i catalanes treballant que mai. Dit això, evidentment hi ha sectors, jo crec que és general, però hi ha sectors en què troben a faltar determinats perfils, i aquí la clau és la formació. És imprescindible la formació professional. Aquesta és la legislatura de la formació professional. Volem encara desplegar-la amb molta més intensitat. Ja ho estem fent, 37.000 noves places, però encara ho farem més, i per tant formació professional d'un costat i de l'altre, i en això també ens hi ha d'ajudar el sector, és a prestigiar totes les feines al voltant del sector, i per tant a donar-li encara més relleu i més prestigi social, amb millors condicions laborals, amb dignificació de les feines i al mateix temps en prestigiar un sector que és clau per la nostra economia, de tal manera, doncs, que cada vegada hi hagi més joves que vulguin dedicar-se en aquest àmbit. Bé, també avui han assistit moltes entitats i autoritats. També per aquesta part, què representa per tot el conjunt assistir a uns reconeixements com els d'avui? Molt important, és reconèixer el teixit empresarial del turisme de les nostres comarques, que és molt potent, del conjunt del país, però particularment de la demarcació de Girona. Estem molt orgullosos, estem molt orgullosos d'aquesta vitalitat, d'aquest dinamisme i sobretot de la trajectòria feta. Si som una potència a nivell mundial en l'àmbit turístic, és gràcies sobretot
aquesta maduresa i aquesta responsabilitat de l'oferta turística i, per tant, de tots aquests projectes empresarials que en algun moment van començar, alguns fa més temps, d'altres fa menys, però que han tingut, diguéssim, una demostració claríssima de resiliència, de capacitat d'adaptar-se i, sobretot, de mirar endavant. I això és el que hem de fer ara. Estem en uns moments de canvi, de canvis profuns, i conjuntament amb el sector el que hem de fer és redefinir el model turístic pels propers anys. Ho estem fent, tenim el compromís per un model de turisme responsable que hem fet des del Govern de la Generalitat de Catalunya, amb 230 actors de tot el sector, i ara l'hem de desplegar. I per tal de millorar totes aquestes condicions laborals del sector, també, quins recursos caldrien aplicar en el sector per aconseguir aquesta millora? Bé, polítiques actives d'ocupació, que és les que estem fent, i que estan molt adreçades a la formació, la capacitació, tenir eines per desenvolupar-se competitivament en un món laboral que cada vegada canvia i que és diferent del segle XX. Avui ens demanem a nosaltres mateixos i al conjunt de la societat coses diferents de les que ens demanàvem fa unes dècades. Definitivament el món ha canviat i ens hi hem d'adaptar. I la manera d'adaptar-nos-hi, sobretot, és la formació, una formació professional que tampoc pot ser entesa com l'enteníem, ha de ser molt més dinàmica. Estem parlant de píndoles formatives. L'entrada i la sortida de la formació serà al llarg de tota la vida laboral, no només quan som joves i després entrem a treballar i ja no fem més formació, sinó al llarg de tota la nostra trajectòria ens haurem d'anar formant i, sobretot, el que dèiem abans, també prestigiar les feines en el sector i, per tant, que tinguin més reputació social. I aquí ens hi hem d'ajudar tots plegats, l'administració per descomptat, però sobretot també el sector privat. Ja per acabar, m'agradaria que, senyor conseller, ens fessis una valoració del balanç d'aquest estiu en el sector turístic del territori. El balanç és positiu, ha estat un molt bon estiu, que ja ha consolidat les xifres pre-Covid. És veritat que enguany teníem la dificultat de l'increment dels tipus d'interès i, per tant, que això afectava les economies familiars. I és veritat que a partir del juny cap aquí hem vist que hi havia unes dinàmiques diferents, però al global les xifres són molt positives. La campanya ha anat molt bé i, de fet, el nostre repte ara és que aquests bons números de l'estiu s'allarguin, perquè, de fet, el nostre gran objectiu és desestacionalitzar i, per tant, que el turisme reparteixi per tot el territori, es diversifiquin totes les ofertes turístiques i, sobretot, sigui durant tot l'any desestacionalitzat i, per tant, no sigui només la temporada d'estiu. Tenim actius impressionants perquè això sigui així, estem envoltats de vinyes i el discurs gastronòmic, el discurs del món del vi a nivell turístic és un actiu impagable. Som el territori del món amb més estrelles Michelin, amb una gastronomia més potent. Jo diria, sense por equivocar-me ni exagerar, que som el país del món on es menja i es veu millor, i això és una carta de presentació per aquells que ens volen visitar, inigualable i imbatible, i l'hem de saber posar en valor. Doncs moltíssimes gràcies, Roger Torrent, per estar aquí avui amb nosaltres i a gaudir d'aquesta jornada que ens espera avui. Moltes gràcies. Parlem amb la presidenta del Parlament, l'Anna Erra. Molt bon dia. Bon dia. Bé, primer de tot, quina valoració fem del sector turístic en Catalunya generalment? Bé, jo diria que hem de ser presents, o tenir molt present, que és un sector molt fort a Catalunya, que va patir molt per la pandèmia, jo diria que potser va ser un dels que va patir més, no? Però que també ha demostrat potser la seva solidesa, la seva robustesa, no? En el sentit que s'ha recuperat amb molta força i molt ràpidament i potser demostra aquestes riqueses que tenim al nostre país, no? Que és tot el que podem oferir, podem oferir un turisme per moltes necessitats de negocis, d'esports, de sol i platja, i amb un sector molt consolidat, molt fort, que ha sabut readaptar-se, recuperar-se, i em sembla que podem estar-ne mitjanament contents. Tenim un territori molt divers, tenim muntanya, tenim platja. Creu que també el turisme hauria d'anar molt més enllà de l'estacionalitat del que és primavera-estiu? Totalment, Jo diria que nosaltres a Catalunya estem a nivells de competir amb grans llocs de la Mediterrània o fins i tot del món, no? Perquè tenim, això que us comentava, molta riquesa, no? Però sí que és veritat que també, després de la pandèmia, no?, es va veure, és aquell debat de com ha de ser aquest turisme, no? I em sembla que buscar opcions perquè tot l'any ens vinguin turistes i també potser quedi més repartit el turisme tant en llocs de territori com per qüestions perquè venen, em sembla que això pot enriquir molt el turisme, no? I per això diria que és tan important i em sembla que aquí som bastant reclam del que pugui ser la natura o l'esport, no? I aquesta opció que està sobre la taula de la Ryder Cup, que em sembla que pot ser una gran iniciativa perquè seria un turisme d'esport de qualitat,
però que també, a part de ser un esdeveniment que ens posaria a nivell doncs, mundial, també enriquiria no només el turisme que ens ve, sinó el món del turisme i també tots els sectors que podrien anar lligats en aquest esdeveniment. No? Vol dir que Catalunya ha de ser, diguem-ne, reclam i ha d'estar constantment buscant doncs poder ser això que deia, reclam de molts esdeveniments, perquè durant tot l'any, amb la riquesa que tenim de paisatges, de clima, de territori, doncs puguem tenir un turisme doncs, de qualitat i a tots els llocs i a tot arreu. I com comentava al principi, venim d'una recuperació de la pandèmia. Ara mateix, en quin punt es troba el sector turisme, ja que també aquest any, aquest estiu, hem rebut menys quantitat de turistes, però hi ha hagut un augment durant tot l'any? Bé, jo diria que sortir de la pandèmia, em sembla que les dades van ser molt altes, van ser més de 8 milions i mig de visitants que vam tenir. Potser sí que també hi havia més turisme doncs, de casa, que la gent encara, no?, hi havia unes seqüeles encara de la pandèmia. Aquest estiu ha estat com el primer any, no? I les dades jo diria que els hem de valorar molt positivament, perquè continuen venint, tot i que potser menys visitants, però sí més per rotacions, vol dir que la gent està més aquí, vol descobrir més Catalunya. I l'únic que hem de fer és continuar demostrant un sector fort que sàpiga retenir a la gent i poder demostrar doncs, el paquet i adaptar-se molt a les noves demandes que potser poden sortir de la pandèmia. No? Però em sembla que estem ubicats en, jo diria, en un lloc de posició bona, en el rànquing de llocs turístics que la gent ve a buscar i senzillament doncs, és anar-se'ls adaptant, fer noves ofertes i crear doncs, aquest gran revulsiu que és com a país doncs, el sector del turisme. Doncs moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres i fer aquesta entrevista. Que vagi molt bé la jornada d'avui. Moltes gràcies a vosaltres. I bé, també acomiadar-nos a vosaltres, els espectadors, perquè aquí finalitzem les entrevistes amb les autoritats que ens han acompanyat el dia d'avui, el Dia Mundial del Turisme.